quieta, cago en tu. Jo ara em fa mandra de Jordi. Uita, noi, tindràs prou? Masses. Masses? Menja poc. No siguis marrà, Per les quilòs ha de menjar poc. Calaria. El pres ja pots Si venir. portes la panxa plana no et blagues. Home, però ara no esquilaràs pas, vas dir que t'aniràs a guidar el pla esquilar. Oh, si vol quedar, però Si que fossis una vella sí que l'esquilaria. aquella petita. Teresa, si haguéssim d'esquilar totes aquestes... També ho faré amb el temps. Salut? No, sí. La pressa. Ai. Jo en tenia una de tiro. Aquesta salut abans ve allà. Llum!
ja està. Ben ensecat, ja ho sí. L'ovella és per això. És el seu. No, aquí è la È sommo. Vedi che Io. non so te di novembre. Vedi già, No bosc, això. no c'è senso, No fora. non ti scomparsi. Un pati amb un d'allò, amb un serrat, amb una muntanyota. Va, vinga, aire! Passa, home, passa! I corre! Va, aquí, que passa? El meu pare és nascut a Sorroca, a Ogassa. Ell havia treballat a les mines d'Ogassa. Havia treballat a les mines d'Ogassa, el meu pare. O sigui que marxava a 4:45 del matí i tornava a les 4 de la tarda. Jo això me'n recordo. Jo me'n recordo que la mare era molt patidora. I si venia una mica més tard a l'arroar, i què li haurà passat? I ell marxava amb el llum de carburo. Me'n recordo una mica allò, el que diem el patiment, a recordar. Jo me'n recordo d'això. Me'n recordo ben bé com venia el pare que baixava allà, me'n recordo, baixava allà i el anava a esperar jo, un mosquit. Anava a esperar amb els braços oberts perquè tornava, saps? I llavors, quan es va haver acabat allò, ell anava a treballar a Fogonella. Feia saions de patates i les feien a mitges. La meitat pel meu pare, i llavors cobrava i feia el seu jornal. Però ell sempre treballava, treballar. Jo tinc una arrel d'ell, treballar. Me cago en el treballar. Jo no sé seure. Això és l'os. Sí, jo me'n recordo. El meu germà era més de la banda, era una mica més intel·ligent, ell. Ell ja va anar a fer de mecànic, que va morir d'un accident, per mala sort. Va morir d'un accident. I ell ja va fer mecànic, i era mecànic a arreglar motors, a arreglar coses. I mira, ell va anar a treballar sortint de la mili, perquè la meva mare va morir d'un càncer. I jo la vaig cuidar sempre, fins a l'última hora. I a 19 anys se'm va morir la mare.
es va venir el meu germà i jo em vaig casar. I vaig dir, jo haig de fer una vida. I vaig deixar lliure al meu germà que, mira, fes el que ha d'allò. I doncs ell llavors es va quedar amb el meu pare. El meu pare també va morir d'un càncer de fetge, que Déu-n'hi-do. I mira, anar fent. La vida va així. Jo, la meva vida és una novel·la si l'expliqués bé. Jo volia ser peluquera. I encara m'agrada el cabell, M'agrada molt jo, Jo, si la meva filla, a vegades li faig un pentinat que sembla que ha anat a la peluqueria. El que passa que ell, com el seu pare, una mica així, vol anar així, però jo sí, escolta, la pentino igual com que hagi sortit una peluquera, Jo sí, el cabell m'agrada jo el cabell. No m'agrada tenyir-lo, no m'agrada res, perquè el meu cabell només net i a l'aire. No m'hi he posat mai res, una mica d'espuma ara, que no m'agrada gaire, una mica d'espuma aquesta, res, una mica, i prou, res més. Tot natural. Collons, per això de pintures i de no... Diuen, per què no tens el cabell blanc? Oh, perquè no deu néixer. És així, naturalesa. Surt en blanc, no me'n tenyiria cap jo, Ni pensar-hi. Seré una cabra blanca. Ja està. Sí, sóc així. I ell diu, per què... No. Jo, tallats, em feia la permanent. Un cabell cremat. Un bosque. El cabell no m'agrada. Fora. Fa uns anys que no me l'he feta. Au. És més manyaga. L'altra és una mica més salvatxota, però aquesta és més manyagota. Però totes dues són maques, vaja. Les vaig criar. Jo sempre m'endossen coses així. Les vaig criar també en biberon. Eren així, com les vaig endur. D'allà a Can Picola, d'allà amb Martí. I eren allà, diu, ai, la gata les ha abandonat, va dir la Carme. Dic, jo si són dues gatetes, sí. Mira, encara les gatetes. Ara si són mascles no els vull. I per sort van ser dues gatetes. Me les vaig dur aquí, amb aigua calenta, i la nit m'hi aixecava. Jo m'hi aixeco jo a donar menjar al petit. I au. Aquesta menina. La menina. L'altra, l'Alfonsita. I aquest... Ai. És el terronca. A menino, li posarem ja un nom massa escaró. Que sí, menino? Menino! Oh, Maria Puríssima, que passada. Tenim lleganyes dels ulls, que doi. Pots anar, tu. Tot és prou trist, si has de morir glaçats. Els glaçats, com moren rient, ho sabiu, això? No ho diuen. Riuen. Jo n'he vist 3 de glaçats. No. He socorrat 3 persones glaçades. I riuen, i com se descongelen, queden macos com si fossin vius. Sí, esclar, com que són congelats. Ara començant en Cristobal portaria una barba més arrefilada. I el va pelar. Podria una mala cara en Cristobal glaçat, això d'aquí. I avui que avui puc xerrar perquè m'he afaitat, nano. Costa prou. Em vaig afaitar i tallar cabells. Jo tenia 4 anys, el pare em duia en la barca
i em deia quan siguis gran no et fiïs mai de la calma, no et fiïs mai de la calma, que és mare del temporal, bufa mestral, i del sabater. Bufa ben fort, infla amb la vela, el mar semblava un mirall, la lluna plena brillava, la barca no em dava pas, jo pla que m'hi esforçava, bufa ventet, bufa ben fort, infla-me bé la vela, que n'anirem a port, i allí veurem la terra, ai, la terra, ai, bon amor. Quan arribarem a port i allà hi trobàvem la mare i ella estava plorant sense saber allà on parava. Ai, quina mandra! Ja allà baixo. Ja també baixo. Bueno, no teniu pas neu. Home, a dalt sí que n'heu trobat. Sí que n'heu trobat, sí. Passa que han fet molt bé. Va arribar a nevar aquí. No, aquí damunt mateix i es va fort. Encara hem de menjar les vaques de munyir, Oh, collons, tot l'any. tot l'any. Tot l'any. Tot l'any. Ve fer un pou calés de la llet. Sí. Va portar un colorist a Xavier, va portar xai. Sí, ens hem portat xai de la nostra cosecha, me l'heu de provar. T'ha portat mel i nató. No hi ha res que valgui res, no baixem de 1.000 perles. No vol bé, sí. Així és sempre. 1.000 pessetes. 1.000 pessetes. 1.000 perles. Però bueno, Vine, xicot, senta't, va. Menjaràs de pagès, collons. On tens el secretari, tu, avui? que hi ha recomant més, ja diré que recomant més. Està penjat la llet. Hi ha molt poc, hi ha molt bé, hi ha molt bé. Aquí? No sabia ni com era, jo. De mica en mica de cafè. Perquè vol llet. Prou. Jo vaig posar aigua. Vas a ser tu? Sí, vaig... Que tenen Y todas las mujeres Oh, ya no si no voleu venir és igual. No, sí, jo tinc encara canviant i tot encara. Jo em canviaré i amb això llavors tindrem allà potser va menjar el país de foc i emprès de trap. Sí, perquè nosaltres també no podem pas tardar gaire, cap allà a les 10 No veo que la llegaba. O una de su casa. Sé com ho puc fer. Sí, no sé, chico. Mai menjat bé. No, m'ha patat a mi.
Oh, ja havien jugat a les 4 de la matinada perquè... Vols que truqui a les 4 de la matinada? Perquè al vespre el tanquen. Però llavors, al matí, ja engeguen. Però avui dic que havien utilitzat que engeguen. Engeguen a les 4 i ja està. Ara hem de descobrir que de poc. Són èpoques que passen. És molt trist, això. Molt. De veure el meu pare. Vaig conduir els sogres, els vaig portar tan bé com vaig poder, però no vaig poder cuidar el meu pare. Això. Ni veure'l morir. Això. És el que em dol més a mi. L'altre tant m'ho fot. No t'ho volen fer saber. Com que fora bé. Sí, bé. El meu pare vivia a la Pinya. Jo vivia a les Ribes de Ridaura. I ningú li va dir que fos malalt. Sí, que m'ho van dir. Claro. Ho van dir amb ell al dematí, però se'n va anar amb les ovelles. I esclar, fins al vespre no vaig saber res. I jo tenia la nena a col·legi a Ridaura, l'havia d'anar a esperar. Em varen venir, ho a dir a mi, aviam si em havien dit res, jo vaig dir que no. I llavors em van tornar a venir a dir, i jo dic, noi, no puc abandonar la meva filla. Ja està. I al vespre ho vàrem anar a veure i ja estava. I ja estava. Mira, la vida és així. Què hi farem? Jo vull que a nosaltres no ens passi. No siguem ben acompanyats. Vostès ho puc dir aquí. Aquest em va confirmar, em va batejar, em va confirmar i em va casar. Aquest mossèn. El mossèn Sí, de Sant mossèn Joan. Planes, sí. Mossèn Planes. I això quin any va ser? Ai, ara sí que El no fot. 63. El que passa, Joan, que és una cosa de molt de mal fer ara. Home, no. No, home, no! Va, Ma casa em dena. que se n'agrada. Aviam si trobaràs una persona que vulgui anar allà dalt a la muntanya i engegar ovelles. Goita, Li porta'm una saca. porti'm una saca com jo, Vale, això està bé. Molt ben parit, Si això. vols pas anar, t'engegar ovelles. No, engegar-les no, però cuidar-les sí. Ajudar a cuidar. I és molt que faci això, no? No tens ni un dia de festa ben més estirat, Però vas de tenir d'aquí bé, però fes-te encàrrec. Una dona d'avui dia, posa-la amunt d'allò així, bueno. Aviam, quina trobaràs? Que vagi al dematí. Vinga, al corral, si convé, a la tarda al corral. Sempre al corral, a cuidar xais, cuidar ovelles i cuidar la família, Ja està. a més. Ja està bé. Ah, ja està bé per tu sí, però a les dones d'avui dia no. Home, n'hi ha totes. No. Hi ha la dona de l'Ernest que encara fa. Bueno, però aquí em parles, també. I és del nostre temps. Molt put, aquest. La dona de l'Ernest Clar. encara fa de cuidar les vaques. Sí, i tant. Saps si la baixarà l'Ernest? Bueno, Déu vulgui que la baixi, Ja però ja està bé. li trucaré i diré que baixa la dona, Coi, Vàrem tenir un mitin allà que jo vaig veure, vam fer una discutida bé, amb això. la dona de l'Ernest. però ara no n'hi ha de dones d'aquestes. Ai, Ja pots donar No, que gràcies fa que la falta. teva filla t'ajudi. el que pot durar... Que no te'l saps? Fa falta dones de fer feina, D'aquí ve. Que no La n'hi ha. teva filla ja pots donar un aplaudiment perquè pugui ajudar a tu. Que no n'hi ha pas. Ara, de jovent que vulgui fer això. A la juerga i a viure. I això s'acabarà. Ens barallem sempre. Bueno, però aneu tirant. Ens Anem tirant. Ens anem barallant. Anem tirant. Bon dia. Quan jo cap al Jordi que pugem, Sí. Bon dia, vostè. Com va això?
Bon dia, senyor. Què tal, maco? Bueno. Bon dia. Ja tocava, no? No tocava. Mai és tard com Déu ajuda. Mai és tard com Déu ajuda. Oi, que quadre les venes avui? Anar al corrol, penso anar a les engegar. Sí, la tarda. Bueno, fins cap allà a la una. Aquí en aquest país que primer se serveixen les dones. Només aquest país. Rafa, què és? Tu més o menys és tot Mira, arreu. ja t'has llevat? Sí, home, agafen un tom, Bueno, camina una mica, però si agafen un sec o una cosa. que no agrada. Sí, sí, Ves? ja agafen. Deveu haver trobat molts de moixernons aquest any. Sí, alguns sí. Clar, aquí dalt, aquí dalt. Quin és país? Cap allà dalt al Gassa i tot això no s'ha fet ni un, ni cap a sec no s'hi han fet. No hi ha plogut aquest costat. No hi ha plogut aquest costat. En la meitat d'aquí ja podria haver anat cap allà dalt. Ara, ahir em va trucar l'home del pla, ahir em va trucar l'home del pla Llenya, que va dir que allà també ara hi plovia cada dia i molt. I massa, avui plou massa. Un dia anar. Si ha parlat que sou per aquí, I hem arribat a casa havien obert la bagaça. Hosti, si és que ja podem veure el dormir. Ui, m'he marxat a les 6, tot igual. Pujat amb aquest noi. Si tens sempre el marrano, si a vegades hi ha ovelles que duren poc, perquè tornen a marrir en fan dos, tornen a marrir ja en dona bé. Collons. Ja ho va veure aquest, quantes persones hi van negar. Moltes. Aquell ovella no dura gaire, aquell ovella no dura No, gaire. sí, però esclar. Sí, què pots fer? Les quilòmetres. Encara mira que abans d'aquí veien ara fiquin un fet en una casa, però jo vaig i penso que ja me'n queden 12 en una casa. I ara d'avui en 8, o d'ahir en 8 d'avui en 8, era persones de Campingó en el Basc. Quantes en tens ara? En 15.000. Màquines. En Pardo com va? Dic en Pardo, en Rumbo, no? Bé? Ara a les 7 arribarà gent. Vosaltres us heu aixecat abans d'anar enlloc. Li passa la revisió dos cops l'any en aquest cotxe o només un? Un. Jo n'he de comprar un d'aquests que només li passen revisió un cop. Un dia que sàpigues un de bo. Un 4x4, petit, per anar bé amb Suzuki. M'emprenya que sigui marca de Barcelona. No m'agraden les xaules. Canvia la matrícula. Sí, home. Bueno, ja es pot fer, també. I Ja es tant, pot per fer. què no? Home, penso que no hi ha res impossible. No, cal dir Martí. Martí és, ho he dit jo que era Martí. Ha canviat el cotxe, em sembla una furgoneta. Ha baixat amb el televisió. Que vingui a esmorzar. Tu, Teresa, passa No, cap no, aquí. si no ens agafeu l'agafador.
Bueno, quants dies tens per mi? Dilluns, dimarts i dimecres, net. I si vols divendres? No, dilluns, dimarts i dimecres i net. Vale. Perquè encara poder no tindrem prou feina. Dimecres tot el dia, no sé. No ho sé, bueno, ja poder no tindrem prou... És que poder no tindrem prou feina. Dimecres i migdia ja poder haurem fet net. Jo vaig a Manresa. Tenia 700 que elles eren totes banyudes. Però vaig esteses i això. I grosses darrere eren ben fetes. Això era capritxo, doncs, i tot eren... I ens van anar a fer teixeix per ma cara. Dos xais. O petits, no els té ell. Ja vols guardarà. Cristóbal, si no el cafè, se li refredarà. No sé pas. No és tot. No n'hi ha prou. No podem menjar res perquè comença solo. Bueno. Allà a aquell cantó hi ha una d'allò de Vicença, allà al cantó d'allò. Qui ve? Allà on hi ha les patates. Remena-la amb això, remat i tot es posa una mica de sal. Ja està aquí. Em fico andare giù. Aspetta, avanza. Avanza, ti vedo molto bene. Un senyor vergonyós, una mica tocar. Vinga, vinga.
Cap allà, va, no que te fotis. Aquí hi ha truita i hi ha bolsits que feu el que vulgueu. Hay que almorzar. També ve Sí, o si no, no es tira, si no menja fa com el cotxe, si li poses gasoil, va bé. mira. Espera aquí. Una cara. Això que és bona, però que d'una mica que has menjat. I quan la senyora es va veure el gos, me fa un Diu, jo no, diu, el meu noi, diu, per què volia? Diu, clar, dic, per per la vida. Bueno. Llàstima que no tingui l'edat d'en Martí, estic com en donyaria una dona ja, i vaja... Vol un Déu quan li vaig parir, ui! Perquè va agafar després, salta, Si com està un poc, no va a morir. Bueno, me dio una tasada l'altre dia. Miri, avui dia jo callo, perquè el món ha fet així. No sé si tornarà a fer així. El meu món era un món, el nostre món, perquè vostè també hi és força de la nostra edat. Que se mata un animal, se mata de cara a la meca. Y que tiene 2 meses y que sea macho. 6 meses. Sí, perquè no comes això, tu. No, pero Ai, no. Igual no, perquè tens que pagar. Vete si tenen que tipar. si tú miras que yujo, Calla, tu. pues si comes que yujo te vas I si tu comieras vaca, també aniries mejor. a ir al Carmeló. Aquí no irás al paraíso. El que come gallufo no va al paraíso, ya está. També és veritat. S'ha llevat bon matí, confessar una pobra dona que està confessant. Ja hi arriba el seu home i el botó nou. I el botó de la camisola i el repunt al mig de la vora i el botó nou.
Se llevar-me de matí, compassar una pobra dona mentre l'estava compassant, que hi arriba el seu home i el botó nou, i el botó de la camisola i el repunt enmig de la vora i el botó nou. Què hi fa aquí, senyor vicari, què hi fa aquí a aquestes hores? I aquí estava confessant la pobra Has anat abans, Martí? i el botó nou. Ostres, diu que cafè, I el repunt enmig de la vora i el botó nou. Dius posant el premi. La pobra vostra dona, que si no la dono el remei, d'aquí una hora serà morta i el botó nou. I el botó per la camisola i el repunt al mig de la vora i el botó nou. Sí, a vegades. I li dono el remei ja li'n daré, li fotré un crit amb la pistola i el sentia això el vicari. La finestra l'insabona i el botó nou, la camisola i el repunt al mig de la vora i el botó nou. I s'agafa carrer avall, tot corrent com un dimoni, i on va senyor vicari. I on va a aquestes hores i el botó nou, la camisola i el repunt al mig de la vora i el botó nou. I on va senyor vicari, i on va a aquestes hores, diu aquí dalt jo un home boig, que em va fer la corona i el botó nou, el botó de la camisola i el repunt al mig de la vora i el botó nou. I aquí dalt hi ha un home boig, que em va llevar la corona i va fer una destral, perquè em surti més rodona i el botó nou, i el botó de la camisola i el repunt al mig de la vora i el botó nou. Que hi ha allà? Allà hi ha serventades de dues cues. Sí, home. I tant. Deus posar la teva. I hi ha moltes. N'hi ha moltes de serventades. Home. Ja n'hi ha moltes de serventades. Ja saps que n'hi ha moltes de club de serventades. Deixa eu passar, vai. Deixa eu passar. Passa. Come sale, eh? Sale, tutto Una maledetta.
eu sou pequeno, eu sou jovem. Aqui não vou muito poeta, só que não me faz direto, vai para cá. Et creu per això? Oh, vale! Ai. Ara tinc que mirar. Vinga, a veure. Guarda, aquí vaig donar una biologíssima. Tu, això no és nada. Olha lá, sei de fel. I tant, per favor. La plata la poses aquí damunt de l'estona allà al damunt. Mica més. Va, perfecte. L'has de tapar, si no hi entrarà una mosca. Gràcies. De pujar. Aviam si pujarà ara. Clar. Si no, rebito aquesta d'allò aquí per la finestra. Vaja, vaig comprar una medalla. Llàstima, eh? Poder no era prou. Poder aniré posant massa. Però aquella perquè no l'he sabut el clic. Aquella li ha d'estar. Aquella bella, ja sube ja. Ja del gató? Ja de pujar, m'has d'oblidar la d'allò. Doncs sí. Ha pujat? Tanca, tanca. Mira que... Ai, dius que m'he de portar l'ampolla? L'ampolla què fas? Ja ho saps. Va, gràcies. No sé si li té ella, llavors penso que no, penso que ho vas pujar. És que aquí Ah, ho s'ha de tinc aquí, no. No sé, sí, Va veus. pujar ell, va pujar. Bueno. Jo el que sempre he dit que li he donat gràcies sempre perquè m'havia espavilat molt. No em deixava estar encantada. Jo sóc filla de la Sibèria. Hi havia una hora i mitja de camí per anar al col·legi. I abans d'anar al col·legi havíem d'haver munyit les cabres i les vaques, el que fos. I llavors em dones la llet a Sant Joan per fer cèntims, mira, que fos. I a peu. Aquella dona deia la mainada, tips nets i garrotar. Sempre deia. A vegades hi perden. I ara tenen el col·legi com aquí al Llenyer, amb una patada al cul els hi tens, i han d'anar amb el cotxe fins allà, pobrets. Llavors s'engreixen. Anar fent. Anar fent. Sense arribarem gaire lluny d'aquesta manera.
No es pot perdre 5 minuts, perquè el temps és or. Llavors jo pensava, la meva mare com ho deia, pensava, l'or que vols que sigui, deuen ser molt rics, la gent. Ai, diu, no t'espavilis, que ja t'espavilaran, no? Perquè si t'espaviles tu va més bé, perquè si t'han d'espavilar malament, rai. Sempre tengo la base. Ara, porta un drap d'aquests, aquí. Un drap? Aquests. Brinc, el ben ho digui. Vale. Però llavors quan arriben treu-los, Ai. fotis com ahir. Posa el cap allà a la taula. I uns bellucs que Vale. poses per allà. Te vas dando. Ai, posa'm un plat, no? Ai, amb les canaderes. Agafa aquí i posa el cap allà. Òbviament que ho faig amb el dit, Joan Bosc. No sé pas. Sí que sos. Tia, a veure si no ho sona. Ara no hi haurà puesto, ja que he posat pa i he posat... Ja s'ho faran creure, ja en què. Posa-li, té. Ah, no, ja està. Té, posa'ls-hi. Vinga, cap Bosc, camarera. Què et farà el manes? Aquest avisme li vaig buscar 3 o 4 ous més. Vale. Que veig que tenen molt pocs d'aquests, molt petits. Sí, els veia no sé pas què hi ha. Collons, ja. Bueno, però... Vols que sí? Saps com són de dins? No ho sé, però Sí, de vull dir, fora li fan bona pinta. Aquest fa cap allà, la gamineta. La gamineta t'he dit. L'altre. Sí. No es pot podar mai. Va, no se l'ha esperit. Bueno, veus, home. Ara potser sí n'hi haurà prou. Mossèn Mateu era el seu consol, l'omple de polvos, Mossèn Mateu era el seu consol, l'omple de polvos sota el llençol.
I a la ballarús que no es pot cantar perquè és privada, a la ballarús que no es pot cantar perquè és privada d'un capellà. L'empats de la xafaran. Oh! Nena, aparta-te! Ja s'han vist a una cosa. No, para! Deu, ah! No, no tenia que comprar el que no és. Olha não! Eu vou enviar para a Colorist. Deu! Ai, que nem Estava a dormir una mica frio. Em feia mal aqui, eu comprei. Va fer com mal aquí a la panxa. Amb l'aire, mare, amb l'aire. Amb l'aire em va fer mal aquí. Com plou ara, eh? Olha, volta. No, Què t'he dit? Mare de Déu. Ben bé de can cançó. Ara ho ha de sugar. A pechuga. Tu mulles, ho has de Molt sugar. bo pechuga. Això que és bo. És molt bo pechuga. Dime. El Cristóbal no has de triar de pujar-se d'aquella casa de gent tan guapa. De què carretera? Fas un galliner llavors, Acabaran les tomates.
Andiamo, greixo. Avui no hi ha de pensar. Una cosa ben presentat fa molt efecte. La mateixa cosa mal presentada fa fàstic. En tens gaires? Jo ja en tinc un bon grapat. Ja n'hi haurà prou, si ens en falten haurem de tornar-hi a venir. Buscant. Ja ho recuperarà. Molt. I fa les feines, que a mi m'agrada. Ben feta. Ja he vist el cistell de guigues que no té preu. Sí! Si ho saps, si han d'anar totes de cap Molt ben fora. anat. Potser un cistell de guigues que no té preu. Molt ben feta les feines, això sí que... Sí. Bueno, amb aquesta llavors em falten aniré a collir. Mira, una pel·li macos. Que menjar! Ja ha passat. ¿Qué? ¿Sigues, mi Ja marido? em saps si tardarà gaire, no? Encara no tornava a estar. Ui, les 7 a les 8. Sí, Ben bé, eh? És un quart de 8. Està també en gaire fred, també. Deixa'm fer. Posant-s'hi ja. En un segundo te cambia la vida y nada vuelve a ser igual. Todos sabemos cómo evitar un accidente. ¿Por qué no lo hacemos? Preparem amanida perquè després la mando.
Abric.